serà per força del destí o aquesta fe que tinc. La quarta edició del germà petit del Palm Fest, el Twin Palm, es va celebrar dissabte passat amb Albert Pla com a cap de cartell. El festival, que es va celebrar a diferència d'edicions anteriors en un únic dia, va comptar un any més amb un bon nombre de seguidors de l'estil de música independent d'aquest festival. El Twin Palm va arrencar dissabte a les 5 de la tarda amb les actuacions dels discjòqueis a la sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant, com les que van oferir Miqui Puig, DJ, Helmut, Figa, Napoleón, Pincha, Sifón o Ramán, entre d'altres. Albert Pla, amb la presentació del seu darrer projecte a pleno pulmón, va actuar a 11:15 de la nit davant un públic molt nombrós i fidel al seu estil. Prèviament van prendre l'escenari Harrison, Ford Fiesta i Miqui Puig i l'agrupació cicloturista. Després d'Albert Pla va ser el torn de Tiger menja zebra. Palm Fest arribarà els propers 23, 24 i 25 de juliol, en la que serà la desena i última edició del festival i comptarà amb artistes de renom com B-Movie, La Bien Querida i Joan Miquel Oliver.